avui hem vingut fins a Gepan21 a recollir el nou Yaris Electric Hybrid, un model molt especial per la marca i realment atractiu, amb un disseny condensat i àgil per moure's amb soltesa per la ciutat i que disposa de la nova plataforma GAB i un munt d'innovacions en tots els sentits. Amb ell anirem fins al centre de la ciutat de Girona per anar al Poca Vergonya i provar el que ens prepararà en Sito Manzano. Un restaurant amb un nom que li fa molt honor, ja que en un ambient realment contemporani i on els xefs treballen directament davant dels comensals, podem comprovar in situ la cuina de tradició mesclada amb tècniques i sabors asiàtics, amb els quals creen harmonies agradables i realment sorprenents, pensades per compartir. Cotxe que és urbà, té unes mides molt correctíssimes per anar per ciutat, vull dir que no és un cotxe que és molt i molt gros. També té una molt bona acceleració, va molt suau, sobretot és una cosa que és... te sents molt, molt... és molt confortable, molt confortable. Aquí té unes càrregues que fa la bateria quan tu redueixes o quan tu acceleres i, a més, la bateria va carregant. Sito, què t'ha semblat el nou Toyota Yaris Hybrid i quin pla t'ha inspirat? Doncs mira, el cotxe m'ha semblat un cotxe molt manipulable, molt lleuger i molt urbà, o sigui que per ciutat està perfecte. I m'ha inspirat amb un caneló, podríem dir-li, un caneló de salmó híbrid, no? I farem servir unes fruites, i farem servir un alvocat, i farem servir una mica de ceba i unes cremes de mostassa i anet. Què t'ha semblat el plat? Bé, la veritat és que m'ha semblat un plat molt, molt rodó, en el sentit que jugues molt bé amb, primer amb les textures i també amb aquesta combinació de dolç i salat que m'ha agradat molt i que ha fet que aquesta fusió que dius, no?, de caneló híbrid, doncs la veritat és que resulti molt, molt agradable a la boca. No? És que aquí el Poca Vergonya, el concepte, el Poca Vergonya Bistró, el concepte que tenim és un concepte molt, molt fresc, molt, molt bon producte, treballant el producte el mínim possible, però a la vegada amb ingredients adients, realçar-lo una miqueta. Llavors, doncs, és aquest tipus de cuina. Una mica més desenfadada, una mica més, bueno, Poca Vergonya.